la sisena gala de Horseball, que per segon any consecutiu doncs, es farà aquí a la Garrotxa el dia 20 de febrer al restaurant La Deu. Des de l'Ajuntament el que volem fer doncs, és donar suport a aquest esport minoritari, que nosaltres d'aquí a Olot també tenim, i a la Garrotxa tenim equips de Horseball que estan competint, i creiem doncs, que totes les iniciatives que puguin sorgir doncs, hi hem de donar suport amb la mesura que puguem, però estem molt contents i molt agraïts de que puguin tornar per segon any consecutiu doncs, aquí a la nostra ciutat. Per aquells que no sàpiguen, no és un esport molt jove, de fet la Lliga Catalana fa 16 anys, aquesta és la 16a edició, no? que funciona, i del qual és un esport doncs, emergent, que en diuen, però en el que a Catalunya s'ha convertit a dia d'avui en una potència mundial. No? I que l'esforç de tots aquests jugadors, jugadores, o pares, o mares que estan aquí, no? I sobretot de la ciutat d'Olot, amb aquest recolzament, doncs, enteníem que havia de tenir un ressò, i per això vam muntar aquesta gala, que després acabarà doncs, amb un sopar de germanor, no? Aquí al restaurant La Deu d'Olot. No? I seguint amb el tema aquest d'ajudar i de facilitar la difusió del nostre esport, agrair doncs, a l'Ajuntament que aquest cop, per exemple, s'hagi pogut fer per primer cop una exposició de fotografia de la nostra fotògrafa, la Berta Pernil, que durant uns dies doncs, heu tingut i teniu el claustre de l'Hospici del Museu de la Garrotxa, doncs, aquest recull de fotografies on veureu la intensitat, el sentiment, l'esforç que comporta aquest esport. Què és el que celebrem nosaltres? Aviam, celebrem diferents coses, no? Per un costat, evidentment, els èxits esportius que durant l'any 2015 s'han pogut celebrar, o s'han pogut obtenir, és a dir, els podis que els jugadors i jugadores doncs, a nivell nacional o a nivell internacional hagin pogut aconseguir. Heu de pensar, aviam, que com us deia abans, que el horseball és un esport minoritari, no és un esport que tingui un ressò al que són els mitjans de comunicació com voldríem nosaltres, no és mediàtic, com pot ser altres esports, futbol, bàsquet, etcètera, etcètera. I per tant, tot el que es aconsegueixi a nivell internacional, a nivell nacional, que aconsegueixin els jugadors catalans, els equips catalans, és un esforç suplementari que entenem que necessita un reconeixement. Perquè vosaltres us adongueu compte de l'abast, aviam, heu de pensar que la Federació Catalana Hípica té diferents disciplines del món del cavall. El horseball, com a disciplina pròpia, té a nivell de Catalunya unes de 300-750 llicències de genets. Doncs bé, doncs aquests 300 o 350 genets que competeixen a nivell territorial, a nivell nacional, a nivell internacional, depèn del seu grau d'implicació, veritat, estan aconseguint uns èxits impressionants. Per exemple, perquè entengueu, el recent campionat d'Espanya de horseball, a nivell de categories, hi ha només tres categories, no? Que és la categoria de menors de 16 anys, sub-16, la categoria femenina, i el que se'n diu la pro-elit, que és l'absoluta. Doncs aquestes tres categories, de les tres possibles medalles d'or, plat i bronze, o sigui que serien 9, hem fet les 9. És a dir, del campionat d'Espanya, els equips catalans ho han guanyat tot aquest any. Això és increïble, però no és només a nivell espanyol, que pots dir, bueno, potser és que la resta d'Espanya aquest esport potser no té la transcendència. No, és que a nivell internacional ens hem enfrontat a potències que fa anys i anys, més de 40 anys que funcionen, com és França, i a la darrera Champions League, o sigui, el campionat d'Europa de clubs, els clubs catalans ho han guanyat, han guanyat els equips francesos. Per exemple, categoria sub-16. És el primer any aquest que un equip català ha quedat campió, medalla d'or, en categoria sub-16. Això és que no s'havia vist mai. En femení, les nostres noies han fet un bronze a la Champions i lluitant colze a colze amb els equips francesos. I ja la bomba d'aquest any ha estat que en la categoria de pro-elit, els dos equips catalans que van a competir amb els restes de potències europees hem fet un or i una plata. Això és increïble. És increïble perquè demostra doncs l'esforç que els nostres jugadors i jugadores, i sobretot familiars que recolzen, doncs han de fer perquè, evidentment, cadascú això s'ho ha de pagar a la seva butxaca. Estem molt contents que es faci aquests premis Horseball Catalunya, per això, per reconèixer tot l'esforç que es fa durant tot l'any, sense cap mena de recompensa econòmica de res, dedicant-hi moltes hores, i que qui més
qui millor més que nosaltres mateixos, que el horseball en general, ens facin ressò i es reconeixi tot l'esforç i totes aquestes ganes que hi posem i energia que vulguis o no, que a poc a poc es va coneixent, i que millor que un d'aquests actes per fer-ne difusió i ressò d'aquest esport que és tan poc conegut, però que alhora tothom que coneix i que veu els apassiona i els impacta per lo visual i espectacular que és.